Abstención. Abstención. Mari Martínez. Mari Martínez. Pepa Fon. José Fajón. Vicente Grimal. Vicente Grimal. Vicente Grimal. Ana María Cringe Sánchez. Ana María Cringe Sánchez. Vicente Grimal. Ana Cringe. Ana María Cringe. Vicent Grimal. Vicent Grimal Coronado. Vicent Grimal Coronado. Vicent Grimal Coronado. Y Vicent Grimal Coronado. Número de votos de los concejales es de 21, de los cuales ha sido don Vicent Grimal Coronado 11 votos, Ana María Cringe Sánchez 4 votos, doña Josefa Fon Reus 2 votos, doña María Virtudes Martínez Primo 2 votos y 2 abstenciones. Obtiene pues la mayoría absoluta el candidato don Vicent Grimal Coronat por la lista, presentándose por la lista del PSOE. Estamos ilusionados en poder colaborar
en ese acord per la gobernabilitat i la regeneració democràtica. I vamos a estar atentos a que las nuevas formas de gestionar esta casa vayan cobrando realidad y podamos decidir entre todos qué modelo de ciudad queremos y cómo queremos que sea esta dentro de 50 años. Estamos viviendo un momento de cambio. Las personas se están poniendo en marcha y esperamos estar preparados para recoger sus propuestas. Creo que ya hemos hablado demasiado en la campaña y en los días de negociaciones posteriores. Hay un dicho castellano que dice: del dicho al hecho hay un trecho. Vamos a ponernos a trabajar, que tenemos la feina per davant estos 4 anys. Salud y moltes gràcies. Voldria que les meves primeres paraules
fueron de felicitación de la Vicent Grimaldo. Com a nou alcalde desitjant-li tota la sort i l'encert en la seva gestió. En primer lugar, quisiera dar las gracias a todos los afiliados y simpatizantes de GDM y Centro Unificat por su confianza en un proyecto que pretende unir esfuerzos. A todos los vecinos de Denia que nos apoyaron en las urnas, quisiera decirles que trabajaremos por nuestra ciudad devolviéndole su confianza con esfuerzo y dedicación. Nuestro propósito siempre ha sido trabajar por Denia, con la única motivación de mejorar la calidad de vida de nuestros conciudadanos. Nuestra independencia respecto a los grandes partidos nos hace muchas veces incómodos, pero a la vez necesarios. El pasado 24 de mayo, los vecinos de Denia dejaron un mensaje claro y contundente en las urnas. Las cosas deben hacerse de otra manera. Y esa responsabilidad, aunque parezca fácil, es la más difícil de ejecutar. La política municipal debe trabajar por y para los ciudadanos. Para eso, siempre contarán con nuestro apoyo. Se deben abrir las puertas del ayuntamiento a todos. Este lugar es la casa de todos los vianenses. En ella deben encontrar ayuda y respuesta a sus problemas. La política impuesta para recuperar la economía del Estado ha olvidado a las personas, las ha dejado de lado, considerando los desahucios, la falta de prestaciones sociales y los recortes en sanidad y educación como daños colaterales. Y las personas no son daños colaterales. Son familias, trabajadores, desempleados, son nuestros vecinos. Ellos necesitan que seamos responsables de nuestras decisiones y que todas estén encaminadas a ayudarles. En todas estas políticas, señor Grimaldo, encontrará nuestro apoyo incondicional. En todo lo demás, esperamos ser escuchados, porque el trabajo a realizar a partir de ahora es importante para el futuro de nuestra ciudad. La aprobación de los presupuestos, la recuperación de la fachada marítima, exigir la realización de las obras del Banco Piatina, la redacción del plan general. De su capacidad para aunar esfuerzos dependerá que su política sea para todos o solo para unos pocos. Solo si es para todos tendrá nuestro apoyo. Muchas gracias. Muy buen día y mucha salud a todos y a todas. Vicent, enhorabuena. La libertad es palabra sagrada. En dues mans aixecaré un nom de fusta, ferro. Terra només per d'altres cap de tota l'assemblea. Direu el nom august. La llibertat és paraula solemne. Amb dues mans aixecareu la pedra de l'escut, la llosa gran, incomovible, i cantareu agenollats i recitareu els noms dels morts de causa extrema. La llibertat és la paraula primera. Amb dues mans aixecareu la sement de la pedra, cavareu el lloc just, sembrareu la collita de lloses, florirà un jorn de pedra sol. Amb aquests versos, el poeta Vicent Andrés Tellés començava el llibre de Denia allà pel 1981. Libertat, paraula plena, estimada i reclamada pel poble. En llibertat i democràcia, els nostres veïns ens han elegit a tots els que estem aquí. Voldria felicitar a la resta de regidors per aquest viatge de 4 anys que anem a començar. I com no, vull felicitar a tots els denieres i les denieres per haver propiciat amb els seus vots un ajuntament tan plural. Des de Compromís demana a la ciutadania que sigui crítica, que estiga damunt de tots els altres, que participe i es diga cada dia, cada hora, com ho estem fent i què fa falta per a millorar el poble. Iniciem un manament a Denia i a totes les institucions valencianes on la prioritat del nostre grup Compromís serà treballar per a les persones. Primer, per a la gent més necessitada i després pel conjunt de la ciutadania. Anem a posar tots els esforços per aconseguir revertir la situació que ha creat la crisi que encara ens colpeja. Convide a tots els regidors de la corporació, els del govern i els de l'oposició, a que obriguen les portes dels seus despatxos per escoltar el poble. Fem, entre tots, la Denia que volem. Ajudem-nos tots per aconseguir que la política torni
a donar resposta a les ciutadanes. Ajudeu-nos tots per fer feliços els nostres veïns. Moltes gràcies. Como nuevo alcalde de la ciudad, a todo el nuevo equipo de gobierno y también a los concejales que se incorporan a esta nueva corporación. Decir que desde nuestro grupo político realizaremos las labores de fiscalización y control de su gobierno, que son propias de la oposición municipal, un trabajo que ejerceremos de manera constructiva y leal porque hemos asumido ese compromiso con todos los vecinos de Denia. Así pues, estaremos a su lado y al lado del equipo de gobierno en todas aquellas decisiones que consideremos beneficiosas y positivas para nuestro municipio. De nuevo, enhorabuena Vicent y mucha suerte en los próximos 4 años. Buen día a todos y todos. Muchas gracias por venir a compartir este día con nosotros. Y enhorabuena a todos los regidores y regidores de esta nueva corporación. Quiero dar las gracias a Compromís por la parte de gobierno que hemos subido conjuntamente y también a Gabriel entre todos, per estar conformes amb el nostre acord de govern i per l'abstenció de la votació. Aquesta nova corporació que es configura avui ho fa en un moment de canvi polític, històric, per al nostre xicot del país, però també important per a la nostra ciutat, i ho fa també en un moment, en un context de crisi no només econòmica, també ambiental, política, social, de moral, territorial, a més adornada amb un context d'increment de la competitivitat de territoris i ciutats, d'augment de la incertesa de cara al futur. No obstant, pense que tots aquests reptes que hem d'afrontar i aquest context negatiu que ens emmarca no és el que ens va a determinar ni ens va a marcar, sinó ho faran les decisions que hem après a partir d'ara. Anem a començar per fer i entendre la política d'una altra manera, apostant per la transparència, la participació, pel treball en equip, però sobretot anem a posar les persones en el centre de la nostra gestió. Gràcies. Bé, bon dia a tots i a totes, veïns, veïnes, regidors i regidores. En primer lloc, vull donar l'enhorabona als membres de la corporació per haver aconseguit aquest escó com a conseqüència de la voluntat popular expressada lliurement el passat 24 de maig. Així mateix, vull agrair a totes i a tots els que van participar lliurement en la cita electoral i han fet possible, amb l'exercici democràtic del vot, que les regidores i regidors siguin conscients que hem de canviar les maneres i formes de fer política al nostre poble. Són nous temps i tenim la responsabilitat i obligació d'estar a l'altura de la comanda que ens han fet de ciutadans. És tota una responsabilitat i un orgull ser alcalde d'esta ciutat mil·lenària i poder treballar dia rere dia per millorar la qualitat de vida de les persones. A més, és una emoció molt complicada d'escriure, ja que en el meu cas és màxima per motius familiars. El meu avi va ser alcalde de Denia en un moment difícil al nostre país, en l'any 1939, durant la Guerra Civil. Una etapa en què la defensa de la democràcia podia costar-te la vida. Ara, i tants anys després, per a mi és un model a seguir. El meu objectiu és clar i té molt a veure amb tot allò que aquelles persones van lluitar, per les llibertats, els drets humans i la voluntat popular sorgida de les urnes. Avui comencem una etapa en què tenim dos encomandes que es demanen als ciutadans: regenerar la vida política de la ciutat i obrir les institucions públiques municipals a la participació. Aquesta vara no és la vara de l'alcalde, és la vara de totes i tots els veïns. Però aquesta comanda que ens han fet no és sols de l'alcalde. En aquests propers 4 anys, cap dels components de la corporació hem d'oblidar que el nostre càrrec ha de servir per a defensar els interessos de tots i cadascun dels nostres veïns i veïnes, perquè són ells i elles els verdaders protagonistes de la ciutat. Són elles i ells els que tenen l'última part. Avui
reafirmem el nostre compromís de treballar i defensar l'interès general. El nostre govern, socialistes i compromís, serà la veu dels ciutadans, de tots, com sempre ho hem fet, donant participació i traslladant de les seues demandes i inquietuds al govern de la ciutat, escoltant les seues necessitats i defensant allò més just per una societat que espera molt dels representants polítics. I tot això des de la lleialtat a les institucions i a la ciutadania. I així continuarem fent-ho perquè les persones són el més important del nostre treball. Tinc molt clara la meva tasca com a alcalde de la ciutat, ser alcalde de totes i tots. No sols presidiré la corporació, sinó que governaré anteposant sempre l'interès general de tota la ciutadania. Estaré en contacte constant amb els barris i les persones i a través dels regidors de tot el poble. I qualsevol persona podrà parlar tant amb mi com amb qualsevol regidor sense necessitat de papeleos ni càrregues burocràtiques. Treballaré per tal d'aconseguir consens i diàleg amb totes i cada un dels partits que formem l'Ajuntament, així com amb totes i tots els veïns i veïnes d'aquesta ciutat. Entre totes i tots, els 21, construirem una Dénia habitable, neta i sostenible. Estic segur que amb la bona voluntat de totes i tots, vostès construiran una ciutat més pròspera, on es genera ocupació i benestar, on els ciutadans puguin gaudir dels seus drets a una educació i a una sanitat digna. Una ciutat on donem-nos viure i, per tant, que donem-nos visitar, ja que si una ciutat és bona per a viure, és bona per als que es visiten. El nostre govern, PSPB i Compromís, el govern de totes i tots, es caracteritzarà per la formació i la transparència, tan necessari en aquest moment en què la classe política està molt qüestionada. Serem un govern cristal·lí. La política, des de l'honradesa, no té res a amagar. Així mateix, ens comprometem públicament a acudir a totes les administracions públiques amb tots els portaveus, siguin governades pel partit que siga, i les voltes que faci falta per tal de defensar el benestar de la nostra ciutat i dels nostres veïns. No fa falta que recordem que són moltes infraestructures bàsiques i necessàries de la nostra ciutat que estan pendents. La ciutadania de Dénia reclama un urbanisme sostenible que respecta el nostre patrimoni i medi ambient, basat en l'interès general i no en el cúmul d'interessos particulars d'uns pocs. Per això, quan continuem treballant pel Pla General de la ciutat, en primer lloc, ho farem amb la participació i en reunions obertes en les que tots puguen conèixer de primera mà la posició dels grups polítics, associacions i societat civil en general. Ahir es va acabar una legislatura marcada pels enfrontaments i la manca de diàleg, cosa que han sofert tots els denils i denils. Avui s'enceta una nova etapa política en la nostra ciutat des del consens, la normalitat democràtica, la transparència i el màxim protagonisme de la veu del carrer. Companys i companyes de corporació, totes i tots, els 21 regidors de l'actual corporació, tenim l'oportunitat de fer un bon treball durant els pròxims 4 anys. No la despreciem. De nosaltres depèn que les persones tornen a creure en la política. I recordeu, com diu una llegenda que es pot veure en aquest saló de plenaris, una llegenda durant l'alcalde de Dénia, de Pepe Crespo, que tot poder és dèbil si no es basa en la Unió, a la qual jo afegiria que tot poder és dèbil si no es basa en la veu del poble. Moltes gràcies.